primera fase del Barcelona Comarques de nivell individual de gimnàstica rítmica que s'ha celebrat a Cardedeu. Les 8 millors gimnastes de cada categoria passaran a la fase final amb la resta de competidores d'altres comarques. Nosaltres portem entrenant des de setembre i a l'octubre més o menys comencem a preparar els balls. Nosaltres entrenem el monta i tot i més o menys al novembre, desembre, doncs ja ho tenim tot fet. I només ens queda tota l'estona estar practicant i nosaltres anem passant amb música i després ens diu si ho hem fet bé, ho hem fet malament, les errades que hem tingut i coses així. Aquesta primera fase s'ha disputat a Cardedeu i el mateix campionat, però a nivell conjunts, es farà el pròxim 14 d'abril. A banda d'aquest, el Club Bellesa de Rítmica de Cardedeu, dissabte i diumenge, va estar de competició al classificatori pel Campionat d'Espanya, a nivell base, que s'ha disputat a Tortosa. Pues molta feina i molt esforç per part de tots, de la Junta per organitzar-ho tot i de totes les famílies del club que col·laborem, perquè des de tota la decoració, buscar patrocinadors que ens ajuden amb els detalls que donem a entrenadores i gimnastes, al públic, vull dir que requereix moltes hores de dedicació. A la primera fase de Barcelona Comarques, de nivell individual, han competit nenes de totes les edats i categories. Des de nivell escolar, nivell B, nivell A, copa i base, amb aparell i sense. El Club Bellesa de Rítmica de Cardedeu va tancar una temporada l'any passat plenes de victòries i aquest 2024 sembla que van pel mateix camí.